Jo sóc Mònica Azón Canalda, sóc esportista catalana, regatista. Vaig iniciar-me al Club Nàutic al Masnou als 7-8 anys i he fet pràcticament tota la meva carrera esportiva aquí a Catalunya. Vaig participar als Jocs Olímpics de Barcelona 92, de reserva de l'esportista Teresa Zabel, i després he seguit fent campanyes olímpiques i vaig estar el 2004-2008. I ara l'últim repte més important és aquest, el d'estar de responsable de l'equip del Youth i del Women, del nostre equip espanyol, del Celtic BCN. Jo crec que el reconeixement és diferent. Ara hem avançat moltíssim, però el tema és un problema de tradició. La dona s'ha incorporat a nivell de l'esport més tard i els mitjans potser han estat seguint molt més l'esport masculí que el femení, tot i que els èxits esportius s'ha demostrat que últimament a nivell d'olimpisme, per exemple, estan sent molt alts amb la part femenina. Però bueno, jo crec que hem avançat bastant i jo crec que el principal problema és una diferència de històrica, vull dir que tradicionalment s'ha entès més a l'esport masculí i s'ha entès menys a l'esport femení. Jo crec que hem avançat moltíssim i anem avançant, però crec que pràcticament estem en bon camí. Jo crec que la sensibilització que hi ha general a nivell de, sobretot de federació, dels polítics, dels mitjans, d'entendre que al final l'esport femení és igual que l'esport masculí, que al final les marques no es poden comparar, que són masculins i femenines, però que hi ha alguns esports, com a la vela, que pràcticament hi ha moltes categories mixtes i s'està competint amb molta igualtat. Jo crec que l'avanç ha sigut molt alt, la sensibilització de tota la societat és altíssima i jo m'enorgulleixo de veure ara mateix que hi ha gent, molts locals que estan veient partits, podem posar, per exemple, del futbol femení o de qualsevol esport, i que l'estan veient com si fos un equip masculí. Barcelona té tot el potencial del món. La veritat és que ho hem demostrat i ho seguirem demostrant. Estem molt a prop de la frontera, tenim una condició, una climatologia excepcional i tenim una infraestructura esportiva increïble. A més, sempre ho parlem de Catalunya, de Barcelona, hi ha un teixit associatiu molt alt i això fa que tots els clubs i les federacions es volquin i tinguin una experiència molt alta. I et dic, són punts molt a favor i els esportistes estan encantats quan es descobreixen perquè veuen que és una ciutat i ara mateix amb el meu esport, amb la vela, és un esport que s'ha obert al mar, es va obrir a Barcelona i es tornarà a obrir ara per la Copa Amèrica. Així que, bueno, els que no coneguin, que vinguin a descobrir Barcelona perquè és increïble.